Ens hem titulat el disc, el nostre últim disc, Costa Azul. Ens vam adonar que era potser un homenatge a la nostra infantesa, perquè nosaltres sempre hem estiuejat a la Costa Brava. Aglutinant això amb els personatges aquests que són tan atractius per nosaltres, com Marlene Dietrich, Grant Parsons, Keith Richards, Picasso, que tenien aquest punt, o aquesta obra tan glamurosa, però a la vegada tan decadent, doncs hem acabat titulant aquest disc Costa Azul. També es podria haver titulat Costa Brava o la Costa de Tarragona, Daurada, és igual. Però era aquest punt del sobretot del Mediterrani. La costa d'ol. Este disco un escritor que ha tenido mucho peso y mucha, bueno, que ha decidido un poco la dirección de las letras. Quizás pues sería Marga, está leyendo mucho a Scott Fitzgerald. Silvia nunca fue una gran actriz, pero el exceso de Carmen. Quizás los anteriores discos eran más surrealistas, más metafóricas. O sea, 11 canciones serían como una novela con 11 partes, ¿sabes? Historias que cualquier persona podría haber vivido o se podía sentir identificadas con ellas. Las otras eran más sugerentes, más de imagen. Bajamos a tomar un té en un bar del Paseo de Gracia. Jo crec que la psicodèlia sempre ha estat present en el grup. I en l'últim disc, en el Costa Azul, està present, però diguéssim que és un altre tipus de psicodèlia. Potser una psicodèlia més, com va definir el gest, més de còctel, més alt, per dir-ho d'una manera, més elegant. Hi ha moltes veus, molts llocs de veus, que hem après escoltant discos fantàstics dels Beach Boys, com el Friends, el Sunflower, el Holland, etc. Hi ha més presència de guitarres, perquè a part de jo com a guitarrista m'ha ajudat el Ricky Fallner, que és productor reputat de la ciutat, i també ell tocava la guitarra, i potser té més contundència per això. Escuchadme, girasoles, habla vuestro rey. La part teatral de l'assumpte, no? Sempre doncs, ens agrada molt fer performances així de barates, perquè ens és molt divertit, però sí que aquestes estan molt treballades. Per il·lustrar una cançó que és Kill Luna, per exemple, ens disfressem i bueno, fem una sèrie de coses divertides. Bailemos canciones de viernes que ni conocemos, pero bailemos. Des de la sortida del disc dels Strokes. Doncs no han passat masses coses i normalment la música es regenera com a molt amb 10 anys, després tot es destrueix per si sol, no? En aquesta evolució sempre hi ha coses molt interessants o hi ha, no sé, excepcions molt boniques. Lo que escucho, que he escuchado y he descubierto y me encanta es el disco de Wilco, Sky Blue Sky. Oh, the band must own information. No te sabría decir si es el mejor disco de Sidonie o si no lo es. Pensamos que el mejor disco de Sidonie aún está por llegar. Por lo tanto, simplemente es un escalón más en la evolución del grupo. El disco bueno de Sidonie, el mejor disco de Sidonie, la obra maestra, aún está por llegar. No te puedo olvidar, lo siento, no te puedo olvidar.